dansa, poesia, dibuix o música. Aquestes són algunes de les disciplines artístiques que es podran gaudir durant l'Art Mof, el primer festival de curs i arts de Canovelles. A partir del proper dilluns, dia 17, i fins al diumenge 22, confluiran al Teatre Auditori de Campalots tot tipus de disciplines artístiques. Bueno, va sorgir primer amb el True Collective, que és un col·lectiu d'artistes, ja genèric, ...i vam pensar en fer un festival d'això, de, de l'art en general... ...i d'aquí doncs vam, vam fer els curs... ...després de només que no es quedés en curs... ...sinó que també es fiqués pintura, música... La filosofia d'Armov més que res és unir totes les branques de l'art. Eh, totes les que nosaltres hem pogut eh, unir és una mica d'escultura, pintura, poesia, eh, arts eh, audiovisuals. Una part important d'aquest festival serà el concurs de curtmetratges, que compta amb tres seccions i una gala i entrega de premis que es dura a terme el dissabte 22. A la part de curts hi ha tres seccions, la secció social, que són curts amb temàtica social, la, la secció oficial, que són tot tipus de, de curts de ficció, i la secció popular, que són per gent d'aquí de la comarca. Eh, llavors, aquesta secció és sobretot per aficionats, estudiants, que vulguin presentar les seves peces a, a aquest festival. Eh, hem rebut ja unes 200 peces, sobretot de la secció social i oficial. La programació també inclou un espectacle experimental de dansa, un taller de teatre, un recital de poesia, exposicions i un concert dibuixat. El dissabte és el dia fort, que és el dia del festival on es programen tots els curs, i és on, és la gala també. El dijous és un recital de poema i el divendres es fa, és un concert amb música i hi ha gent pintant darrere del músic. Es tracta d'un festival interactiu en el el públic podrà participar en diferents moments, ja sigui pintant o recitant poemes, per exemple. La primera cita de l'Art serà dilluns dia 17 a les 8 del vespre amb la presentació del col·lectiu True Collective, organitzador d'aquesta iniciativa.